El passat divendres 15 de gener, l'alcalde de Mislata, Carlos Fernández Bielsa, junt amb el secretari autonòmic d'Educació, Miquel Soler, varen anunciar un projecte per a triplicar la superfície i la capacitat del menjador en el Col·legi Ausiàs March, on cada any es queden més de 100 alumnes sense plaça. El projecte, valorat en prop de mig milió d'euros, servirà per ampliar les actuals instal·lacions, que passaran de 90 a 280 metres quadrats de superfície i de 56 a 166 comensals per torn. A més, el projecte inclou també l'ampliació de la cuina i la rehabilitació completa de l'actual menjador, incloent estructura, tancaments, sistemes de calefacció i il·luminació i tot l'equipament de la cuina. El secretari autonòmic d'Educació s'ha mostrat satisfet per poder portar a Mislata una bona notícia. I ha recordat que, malgrat que en l'expedient de la conselleria constaven les queixes i reivindicacions del menjador, el Partit Popular mai va iniciar cap tràmit per a construir-lo ni tan sols per a redactar el projecte. El garantizar que todos los niños y niñas de Mislata tuvieran un comedor en condiciones, como he dicho antes, no nos tenía nadie que convencer, estamos convencidos y por si acaso se los había olvidado, el alcalde me lo recordaba de manera habitual. Y entonces ya pues empezamos a ver el procedimiento más rápido. Para poder garantizar que estuvieran ya listas para el próximo curso, optamos porque todo, la redacción del proyecto, la dirección del proyecto y la ejecución, se hiciera por parte del personal directo de la consellería. Y de esa forma hemos conseguido acortar los plazos. La inversión es una inversión de 484.000 euros, prácticamente medio millón de euros, que hemos tenido lógicamente que priorizar en el presupuesto y ya bueno, van a empezar, la idea es que las obras puedan empezar en verano, cuando acaben las clases inmediatamente, para que en el mes de octubre pueda estar en marcha. L'alcalde de Mislata ha agraït també el suport dels pares i mares del col·legi per estos anys de lluita i ha recordat totes les vegades que va demanar als anteriors gestors del PP, en la Conselleria d'Educació, el menjador de l'Ausiàs March. Havien arribat a dir-li que els col·legis eren per a estudiar i no per a menjar. La conciliación familiar y laboral también es mejorar la calidad de vida de la gente. Por tanto, bueno, pues agradecer ese compromiso con la educación que tiene la nueva Generalitat Valenciana y que después de muchísimos años de reivindicación, de lucha, agradecer a los padres, a las madres, todo su compromiso y su esfuerzo. Pues estamos muy contentos desde Mislata de que solo en 6 meses el nuevo gobierno valenciano haya venido a Mislata a anunciar una ampliación de un comedor que llevábamos más de 8 años reclamando. Més de 8 anys d'escrits dirigits a la Conselleria d'Educació, tant des de l'Ajuntament com des de la direcció del centre. 9 anys de gestions, reunions i promeses incomplides que han culminat per fi amb la presentació pública del projecte d'ampliació del menjador i la cuina del Col·legi Ausiàs March. L'únic col·legi de Mislata que no pot garantir als seus alumnes una plaça per a quedar-se a menjar. Tenen al voltant de 300 sol·licituds de menjador i no els queda més remei que fer cada any un sorteig i deixar fora a més d'un centenar de xiquets. Hay escritos desde hace 9 años ya del Consejo Escolar solicitando esta ampliación porque era muy necesaria para las familias, explicándolo de todas las maneras. Y la verdad es que muchas veces se nos dieron palabras, buenas palabras, pero los hechos han llegado ahora. Así que para mí es muy importante que las cosas se demuestran con hechos y este es un hecho que la verdad nos hace sentir muy contentos de haber conseguido por fin esa ampliación tan deseada desde hace tantos años. Y la verdad es que se quedaban muchos todos los años, 100 niños prácticamente, que se quedaban sin plaza. Tenían que optar por guarderías que hay que pagar, que es mucho más caro, o familiares, los que tengan, y los que no, pues se tenían que quedar sin la opción y sin la opción de buscar trabajo. Conciliar la vida familiar, que es de lo que se trata también. A més d'aquest anunci al Col·legi Ausiàs March, el secretari autonòmic d'Educació també va fer una visita oficial al Col·legi Públic Mestre Serrano. Acompanyats per la portaveu del govern municipal, Maria Luisa Martínez, i la regidora d'Educació, Ana Maria Julián, l'alcalde i el secretari autonòmic varen compartir uns moments en el centre educatiu pioner en atenció de xiquets amb necessitats educatives especials, principalment per trastorn de l'espectre autista i dèficit d'audició.